què li posaries a, aquesta, a aquestes festes? A aquestes festes li picaria més d'un 10 si fos possible. Avui un dia molt especial, també un dia trist, no? L'últim dia de festa. Avui un dia molt trist perquè ja s'acaba la nostra festa i donem pas a les de l'any següent. I també un dia de molta emoció, no? Per supost, perquè avui triem el rei i els nostres festeros trien a la reina, que és una de nosaltres. Entonces estem a l'espera de... Ai, amb els nervis, no? Sí. T'agradaria així? A mi personalment no. Ah, ja ho saben, eh? Perquè pense que no és necessari tindre una reina, però és tradició i la tradició s'ha de fer. Si eixes tu, pues seràs la millor reina, no? Per a Guadassuar. Com tot. Xavi, últim dia de danses i també un dia intens, intens d'emocions, perquè avui se tria el rei, no? Sí, avui és el dia del rei i de la reina, avui és un dia de veritat que prou important. T'agradaria així? Si no, no puc eixir rei, jo sóc ballador. El rei, que poden eixir reis són els que van, els festeros, els que van per llistes de la dansa repartint casalla. Ells són els candidats, el rei, nosaltres no som res. Anem a fer un balanç de totes les festes. Balanç, doncs, està prou bé, la veritat. Jo mos ho vam passar molt bé amb Conxucre i jo. Serà difícil de millorar enguany. No crec que m'ho pugui passar millor. Suposo que cada dia, no? Dia a dia, quan esteu en plena festa, penseu, l'any que ve farem això, l'any que ve farem... Home, clar, sí, que si dinars, que si sopars, que si... Mos tenim que tornar a juntar de tot, però... Això és la cosa, no? Que l'any que ve se torneu a juntar tots i que... I que siguis, que siguis que és la festa. Ruth, últim dia ja de la festa, suposo que com a regina de festes de Guadassuar, un dia trist, no?, d'alguna forma. Sí, molt contenta, però d'haver-me vist, Com has viscut la festa, com ha sigut el teu regnat aquest any? Molt bé, molt especial. L'any passat va ser també un any únic, però aquest any el vius amb més gana, també. Recomanaries l'experiència de ser regina? Sí, sí, molt. A tota la gent del poble que visquen la festa. Quin ha estat l'acte que més t'ha agradat, el que més has gaudit? Aquesta setmana completa ho passem molt durant tot l'any, però aquesta setmana és la més especial. Oye, en què està inspirat el tratge d'aquest any? Nosaltres som la lluna i els nostres balladors són el sol. Som un o cada un. Se complementeu just, clar, no? Sempre. Veïns i veïnes de Guadassuar, festers de Sant Roc, festeres de l'Assumpció, forasters i forasteres que veniu atrets per aquesta meravellosa festa, bona nit tingam totes i tots. Com a vicepresidenta de la Diputació de València, és per a mi un grandíssim honor i un plaer poder exercir aquesta nit tan especial com a cap de dansa. És un goig vindre de fora i sentir-se una més, sentir-se copartícip de la vostra festa, sentir-se part d'un poble que estima les seues tradicions i les comparteix amb la comarca i amb el país. És un goig veure els carrers engalanats que conviden a gaudir d'estos dies, les portes de les cases obertes de bat a bat per acollir a propis i estranys, els músics amunt i avall preparant-se per fer sonar les notes harmonioses, balladors i balladores amb vestimentes de mil colors, textures clàssiques i també exòtiques. Les castanyoles repiquen un any més anunciant la dansa. Guadassuar sua i batega la seva gran nit. Com molts bé sabeu, i com cantava el nostre cantant de Jàtiva, hi perd els orígens, perd la identitat. En un temps incert on la globalització corre el risc d'uniformitzar tradicions i eliminar llengües, m'ompli el cor de satisfacció constatar com els veïns i veïnes de Guadassuar, any rere any, no només no han perdut els orígens, sinó que heu sabut conservar-los i fer-los evolucionar, transformant una dansa clàssica en una explosió de colors i una barreja de vestimentes i estils exòtics i llunyans. Heu sabut reinventar una festa i millorar-la sense perdre la seva essència més íntima. El repicar de les castanyoles, la botitza en aigua i casalla, els tabars anunciant la festa i els balladors i les balladores dibuixant en l'ambient dels carrers de Guadassuar, l'alegria d'un poble que s'ajunta per a celebrar la joia de viure totes i tots en harmonia. Festa en majúscules, aturar-se i celebrar el goig de viure, celebrar la vida,
recordar aquells que ja no estan i ballar per tots, pels vius i pels morts, pels nostres avantpassats, pel present dels nostres amics i familiars i també pels que vindran i des de ben menuts mamaran la llengua, les tradicions, la dansa i una nit calorosa d'estiu sentiran molt a dins de les seues entranyes l'orgull de pertànyer a un poble alegre, festiu i combatiu, de ser valencià i de ser de Guadassuar. Visquen les danses i visca Guadassuar, que comence la dansa! Ser la cap de dansa avui en les festes de Guadassuar, la veritat és que a mi és una gran responsabilitat perquè vindre a aquestes festes on tot el poble està en el carrer, on tot el poble participa en aquesta festa que és, com tots sabeu, tan important a ser la comarca i a tot el país, la veritat és que molt feliç, molt contenta de poder participar en este dia. I a més tancar, no? Tancar la festa. Efectivament, tancar la festa avui, la festa gran de Guadassuar, és, la veritat és que per a mi tot un orgull, encantadíssima de que l'alcalde em convidara a ser la cap de dansa i ja tenia moltíssimes ganes de vindre. Ens ha dit que no era el primer any que estaven ahí rere tu. No era el primer any, cert que no era el primer any i jo pensava que ja tocava. No volia que passara ni un any més sense vindre a gaudir d'aquesta festa amb el poble de Guadassuar, que la veritat és que m'han tractat de meravelles, festes de Sant Rol, les festes de l'Assumpció, i poder, a més, disfrutar i veure el colorit dels dratges, de la gent, del carrer, la música. Estic encantada, la veritat és que sí. Com definiries exactament la festa de les danses? La veritat és que per a mi la festa de les danses mescla modernitat amb la tradició i trobo que és única a tot el món. La veritat és que sí, única. Te deixem que ja comença. Única, i com he dit en el meu Parlament, la festa amb majúscules. Te deixem que ja comença, eh? Efectivament. Sí, sí, clar. Jo he vingut a ensenyar al senyor alcalde, m'ha explicat tot com funcionava i la veritat és que ja he pogut gaudir un ratet perquè he estat quasi des de les 8 de la vesprada i estic encantadíssima, la veritat. A seguir. Sí, vas ballar el dia de la trobada i la veritat és que encara que sembli fàcil, no és tan fàcil. Hi ha que saber-ho, però estaré encantadíssima de poder exercir de cap de dansa. Ara farem un ballet. Sí. Molt bé. La Diputació, que sí, sigui aquest tipus de festes. Bé, la veritat és que la Diputació ha d'estar... La Diputació tenim que estar sempre al costat dels nostres pobles, de les nostres ciutats i, per supost, de les seues festes i de les seues tradicions, recolzant-les en la nostra presència i també en aquelles coses que necessiten també a vegades en ajudes econòmiques per tal que la festa mai desaparega. La festa és del poble i cal recolzar-la des de totes les administracions. Bé, tot el que has començat bé deu d'acabar bé. Ha sigut una setmana estupenda, molta dansa tots els dies, tots els carrers plens, disfrutar les nits de l'estiu en festa de carrer és el millor que n'hi ha. I per la gent de Guadassuar són paraules majors. I avui acompanyats com a cap de dansa per la vicepresidenta de la Diputació, que ja feia temps que li ho havia demanat, un plaer, de veritat. Felicitat total, no? Felicitat total, molt bé, molt bé. L'últim dia de la festa es pensa en descansar, es pensa en la festa de 2020, en les dues coses... A veure, en descansar no, ja t'he dit que no, perquè sabem que no anem a descansar. És veritat que potser no ho hauríem dit, però quasi tot el camí que hem fet abans, fins que hem anat a sopar i ara estem parlant de coses, de protocol, què podem millorar per a l'any que ve, perquè aquesta consideració de bé d'interès cultural que tenen les danses, perquè millore, que assente i que li doni la grandesa que es mereix aquesta festa. Això t'anava a dir, no?, que arribi a més gent aquesta preciositat de dansa. Sí, sí. És una llàstima que... És la gràcia i la llàstima de la festa. És l'última setmana completa d'agost, molta gent està de vacances, convidem a moltíssima gent i n'hi ha molta gent que no coneix, inclús ací a la Ribera, perquè està de vacances, perquè té obligacions familiars i de tot. Però jo seguirem insistint, i qualsevol altre alcalde, qualsevol altre regidor, de que n'hi ha que vindre a les danses de Guadalajara, el que no ve se ho perd, de veritat, perquè és, per qui no ha estat mai, sorpresa sempre, sempre, sempre.
venir, pues la veritat és que molt nerviosos perquè no ens agrada que s'acabi aquesta setmana, perquè per a nosaltres és una de les millors setmanes de l'any. I quina ha estat la millor nit de totes? Ahir. És una cosa que diu molts, que divendres va ser un dia molt especial, i això per què? Perquè és el dia de la burrera i és molta més gent i n'hi ha més festa. És més intens, no? Sí. Més espectacular. I jo sé que tu tens ahí una coseta, no? Tu vas ser reina de Guadassuar, de veritat? Sí, enguany fa 5 anys, bueno, enguany fa 5 anys jo vaig fer la festa i això, vaig ser reina fa 5 anys. I com va ser l'experiència? La recomanaries? Tornaries a ser reina? A veure, l'experiència és durant tot l'any, el paper de reina és el que posa en l'últim, però que no té... O sea, és bonic, però que lo guai és durant tot l'any. Millor estar en tots els amics, no? Sí. Així de festa. Sí. Així ben preparats en primera fila, les papetes, en la begudeta, per a gaudir de l'últim dia de la festa, no? De l'últim dia de danses. Sí, sí, així estem preparats, a punt, en les cairetes, com tots els anys, i molt bé, així, esperant, a veure. Sí, ja no s'alceu fins que passi l'últim, no? Fins que passi l'últim, així, assentats. I teniu ja les apostes fetes? Bueno, estem ahí mirant, a veure. Quin ha sigut el dia que més t'ha agradat? A mi, personalment, el divendres, perquè és com més festa allà, hi ha més ambient i molt bé. M'ho vaig passar molt bé aquest dia. I una miqueta de tristor perquè s'acaba ja la festa? La veritat que sí, però bueno, a l'any que ve sempre queda algo per a superar-ho. I es comencen les de 2020, no? Sí, l'any que ve més i millor. Ja fa molts anys que sempre
venim a este lloc, el tenim ja privilegiat de nosaltres. Sí, el tenim en primera, ja... en primera fileta. El tenim reservat des de fa 17 o 18 anys i així estem sempre. I veig que s'ajunteu així una bona colleta, eh? Sí, claro, tota la quadrilla d'amics de tot l'any. I quin dia vos ha agradat més? Pues tots els dies han estat molt assajats un any, perquè a més, quan el meu fill és festero, pues què tinc que dir? I suposo que una miqueta ja de pena, no?, perquè s'acaba ja la cosa, o què? Sí, de pena i d'alegria, de tot. De pena perquè les festes mos agraden i d'alegria perquè si no descansem també, poquet. Però molt bé, el dia d'ahir va ser un dia de molta festa i avui pues, és un dia ja més de lujo, de lujo. Vicenta, gaudim de l'últim sopar, no?, de les danses. Que ja tenim gana de plorar de veure que s'acaba. Sí, esteu tristos. I més perquè jo no visc així, jo visc en Cullera, 40 anys. Però el meu poble Guadassuar és el millor de Guadassuar. Ale, ai, un ole, no? Viva Guadassuar! Ahí está. Així que suposo que tots els anys es reuniu així per a sopar. I quin dia vos agrada més? Pues el divendres és un dia meravellós. Però avui és molt bonic per els trajes que trauen. I més perquè és el meu carrer. Ah, estàs content. Que jo visc en el carrer Major. Ah, molt bé. Pues res. Jo he passat bona nit. Jo veig que sí, en la mesa, que s'ha posat bé. Molt bé, molt bé, molt bé. I ara veuré la dansa. Molt bé, doncs perfecte, gràcies i a gaudir. I ara estem ja pensant que l'any que ve, si en dijous, a les danses està a quadrilla. Vale. Pues, perquè mos encanta. Ja podeu començar a preparar-lo, eh? Ara volem xirelles també. Ah, les meves amigues que són molt guapes. Mira, la Montse, hermana, la meva filla. Mira, una amiga molt guapa. L'altra amiga molt guapa. El meu cunyat, que és molt guapo. Este xic és meravellós. Últim dia de danses de Guadassuar, suposa que una miqueta de pena, no?, i de tristor. Pues sí, perquè se viu una setmana molt intensa així en el poble i tot el que se comença se té que acabar. Veig que esteu així preparats en primera fila per a gaudir de l'últim dia, no?, de les danses. Bueno, això és un avantatge que tenim perquè tenim així amistat. Normalment, pues, on mos toca, ho veiem pràcticament tots els dies. I esta nit pues, és on tiren els trastos tots perquè resulta que els trastos són els més bonicos, se donen els premis i trauen a la reina. I a falta d'avui, quina nit ha sigut la més espectacular, la que més t'ha agradat? El dijous. El dijous, per què? Per els trastos i el carrer també se presta en un carrer molt ample, molt bonic, com que tots són muy amples, però està molt vistós, perquè també compta fins a lo de dalt, lo dels paperets, tot això. Les llums... Està molt bonic el carrer. Això.